És un partit trebat, crec que sabíem el que ens estàvem jugant i des del principi ens ha faltat fluïdesa en atac i segurament bueno, el que ens ve faltant últimament que és contundència i intensitat en defensa. Hem tingut unes setmanes després de Nadal complicades per bastantes baixes, al final avui hem arribat però amb menys ritme del que hauríem desitjat. Però bueno, la situació és la que és i és per tots, així que tampoc podem posar excuses realment. I a la Lliga tenim un paper... O sigui, crec que no estàvem en la mateixa situació i el partit d'avui a casa era bastant clau per, bueno, sobretot per veure com encarem els següents. No? I ara ja és una miqueta, cada vegada que perds una oportunitat pues, et sumes més pressió i més nervis. No? Però bueno, sí que és veritat que la Lliga està bastant dintre del que cap empatada, per tant, sabem que podem i seguirem treballant amb això. Ara, bueno, ara anem a Lleida, la setmana que ve, que sempre és un desplaçament complicat. Bueno, els desplaçaments llargs sempre se'ns compliquen pel que sigui, no acabem d'estar bé, còmodes, un rival dur i fort. Llavors, bueno, al final jo crec que hem d'agafar tot el que no ens ha sortit, tota la ràbia, la impotència que tenim d'avui i acumular-la als entrenos i per arribar... Bueno, ens l'han canviat a diumenge al matí, anar ja el diumenge al matí a fer mal, a veure si podem fer-los malar i guanyar 3 punts.